Seguim en directe la nostra gent i ara anem a parlar de cinema. Demà divendres, dia 29, arranca a Ulldecona un cicle cinematogràfic organitzat per l'Ajuntament d'Ulldecona i el director de cinema Manel Raga i que du per títol Victòria i Savoy. Tenim nosaltres a Manel Raga. Bon dia, Manel. Bon dia. Bueno, a mi no m'has d'explicar el que és Victòria i Savoy perquè la meva edat ja... Ja el coneixes bastant millor que jo. Ja, això està clar. Això ja està em dona clar. Perquè, perquè vaig anar a veure cine al Victòria, que era tot un cine grandiós. Claro, jo ho veig des de l'època que era petita, clar. O al Savoy, que hi havia la banda de baix en butaques acolxadetes i la banda de dalt en butaques de fusta, hi havia baix i primer pis. Vaig pagar més un preu de l'un altre. Sí. Però, bueno, per la gent jove que no ha conegut el que era el Savoy i Victòria, però, bueno, explica'ns, Manel, per què aquest cicle i per què aquest nom? Bueno, a veure, claro, és el que dius tu. Jo sí que tinc la memòria, jo el Victòria no el vaig arribar a conèixer, ja no el vaig arribar a conèixer, però el Savoy sí, el Savoy segurament doncs, jo deuria viure la primera sessió cinematogràfica de la meva vida, sent molt xicotet, i recordo doncs, això, doncs, poder veure doncs, un parell de pel·lícules que jo tinc a la memòria, doncs, en aquell moment, els Caçafantasmes i les Tortugues Ninja, jo era molt xicotet, i jo recordo estar allí i és un record que conservo, i després al cap de poc doncs, ja va tancar, llavors jo vaig viure només la... Dime el final. Que, sí, quasi que... A lo millor el que tu vas viure va ser l'intent de reflotar, perquè el Savoy... Potser era l'Ateneu, llavors. Si no m'equivoco, es va tancar i després es va intentar tornar a reactivar, es va fer una sèrie, però no, ja no va acabar de... Bueno, sí, crec que bueno, l'últim propietari o l'última persona que estava portant el cine crec que era Josep Lluís Millán. Exacte. No? I sí, jo vaig viure aquesta última etapa que he de dir que són records que tinc i que conservo i ja fa molt de temps, però bueno, que és això. I després, claro, que són dos noms que més que per el que he viscut jo, que és molt poquet, és el que és la memòria al voltant d'aquestes dues sales de cinema i el que t'explica la família, el que t'explica la gent gran, com se vivia el cap de setmana, no? I anècdotes. Com a anècdotes, te puc explicar que hi havia el famós carret de la Filets, que tu igual no saps ni el que era. Sí, jo ho he sentit. Doncs pues bueno, pues hi havia una família que es dedicaven a tenir el seu carret, que allí pues, a l'estiu fent polos, sí. Llavors durant quan hi havia el cinema es ficaven fora a la porta i cacaus, tramussos, sí. Trossets de coco, xufa... Sí, o sigui, sí, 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 sí. I bueno, per ampliar el negoci i al final tenien dos carrets, un al Savoy i l'altre al Victòria. Claro. No, no, i et digues que sorties del cine i el que hi havia a Ulldecona en aquella època, si n'hi ha un petardo, era que sorties, compraves la paperina de cacaus i tramussos, llavors te n'anaves a fer carrer major amunt i avall amb els pares a caminar a passejar. Sí, sí, sí. O sigui, lo que hi havia, sí, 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 això... Perquè no existia res més. No, no, això, clar, això ho he sentit. I esto recordo i ho tens, i que entraves al cine a la mitja part compraves la graciosa que tenia la seva barra de bar. O sigui, és això que la gent jove d'avui en dia que tenen el Netflix, l'HBO, el no sé claro, què matís... Però... Claro, claro, claro. Claro. Això... Sí, d'alguna manera, pues, ja et dic, o sigui, el nom ve a posteriori, no? Primer ve la idea de fer un cicle de cinema, i un cicle de cinema pues, que acaba sent de cine pues, independent, de qualitat, una mica alternatiu, una mica de intentant portar propostes al poble, i no només al poble, la idea també és que pues, pugui ser algo que acabi invitant a gent del voltant a poder veure un altre tipus de cine i trobar un espai per poder-lo mostrar i compartir en la gent que li interessa, no? Perquè ara d'entrada... Digues. No, però dic, però tot i que la idea de a través del cicle sí que vam trobar al final també una manera d'intentar recuperar aquesta memòria, perquè sí que és veritat que per mi aquests noms encara tenen sentit, per tu ja ni te ho dic, i per la gent gran del poble sí, però que potser són sales que van ser molt importants i que tenien una part important dins de la vida del poble i que, molta. I que bueno, pues s'han anat... bueno, s'ha anat de tancar i potser s'ha acabat perdent hasta el record, i crec que el record és algo que s'ha de fer possible per a mantindre, no? I això. En aquest cicle, o aquest primer cicle, perquè espero que, francament que sigui el primer d'uns quants. D'uns quants. Realment, no, sí, seria bo perquè
bueno, ens coneixem, Manel, ja saps que tot això a mi també m'omple, sí, claro. I que estic totalment a favor i de que es facin aquesta sèrie d'activitats tan positives i tan enriquidores. Quantes propostes tindrem en aquest primer cicle d'entrada? El primer cicle d'entrada són 6 propostes, són 6 sessions, i bueno, diguéssim que sí que aquesta voluntat d'inici, que en este, dins d'aquest mateix cicle de poden arribar a ampliar-se aquestes sessions, aquestes són les confirmades, les que vaig intentar programar d'inici, però que poden ser una miqueta més, i sí que és veritat que si la cosa va bé, i en funció també de moltes coses, pues, és possible que això pugui arribar a tenir una continuïtat. No, hem de dir que tenim una instal·lació i uns mitjans que podem aprofitar per... Claro. Perquè diferent seria que tinguéssim que buscar infraestructures sí, que no tenim. Sí, claro. Sí, sí, existeix una plataforma que... Hem de pretar qui sigui claro. A pedir, ei, que, claro, que claro, el tenim no, aquí. No. La idea és començar i començar en la proposta més interessant possible. Crec que sí que l'entrada pues, és prou forta i... Hi ha una barreja entre clàssic i... Sí, hi ha una barreja entre directors joves emergents, que també és on m'estic ubicant jo una miqueta, perquè jo, més que programar, el que he fet estar ha sigut dirigir i intentar pues, poder tirar endavant les meves pròpies pel·lícules i produccions, no? I sí que és aquesta connexió entre gent jove que està emergent i que està fent coses que crec que són molt interessants, persones que també ho coneixo, que hi ha una vinculació personal, i després pues, autors pues, més clàssics, que és també intentar-los recuperar, intentar-los apropar a gent que potser no són de la mateixa generació i també donar una visibilitat i una importància que crec que es mereixen. Hi ha un nivell internacional de gent que... de directors i propostes d'arreu del món. Després al final li parlaré, no em faig d'espoilers. Ah, bueno, això ja no ho sabia jo. Però bueno, és això. D'entrada són 6 sessions i és esta combinació on d'entrada, pues, claro, per exemple, ara començarem en una pel·lícula. Esta sí que no la puc dir. Esta sí que no la puc dir. Ara començarem en una pel·lícula. És la que t'anava a preguntar. Demà. És una pel·lícula produïda a Bòsnia per una directora mexicana i que naix a l'escola de cinema on jo vaig estudiar durant 4 anys i es va fer en aquest context i llavors la idea és portar la pel·lícula que va tenir un recorregut internacional potent, va estrenar-se al Festival de Berlín i va estar pues, voltant per tot el món, sí? I la idea també és no només portar la pel·lícula, sinó portar a la pròpia directora perquè la presente, perquè pugui pues, no, crear una situació de proximitat, de poder interactuar amb el públic pugui preguntar el que vulgui, intentar fomentar aquesta experiència, no? Que no només siguin a veure la pel·lícula. És la caòtica vida de Nada Kadic. Exactament. Nada Kadic. Exacte, ho has dit molt millor del que podia pensar. Perquè, a veure, fàcil no és, vull dir, és així. No és de pronunciació fàcil i tot... Però ho has dit perfecte. Però, bueno, això és el que direm demà, divendres, a les 7 de la tarda, no? Si no m'equivoco. Després ho remarcarem a la gent. Molt bé, molt bé. I és, de fet, en tot aquest muntatge, Manel, serà sempre en divendres les funcions aquestes primeres? En principi sí. En principi sí. Sí que és veritat que el cicle està muntat, ja les sessions estan programades, està tot muntat, el que passa que sí que té un punt, o tindrà un punt de flexibilitat pel que fa, per exemple, perquè jo crec que una de les idees més interessants és que el director pugui vindre, i això també el que fa és que, pues, que sigui una miqueta més flexible, o sigui, que, pues, no sé si serà la pròxima pel·lícula d'aquí 3 divendres o d'aquí un mes. Sí, però no hi ha les dates tancades. Les dates no estan tancades, és la idea que siguin divendres i que vagi en funció de la flexibilitat de la persona que pugui vindre i de la meva pròpia, que també és bastant inestable. Ah, també, no? Que jo, pues, claro, jo vaig començar... Inestable, no? Que vas d'aquí cavallada allà i cap aquí. Pues, me moc per projectes i ara sí que fa un temps que estic aquí, però després puc estar en altre lloc. I, bueno, és una miqueta aquesta pues, naturalesa que s'ha d'acceptar des del principi, però que, evidentment, anem avisant cada sessió quan s'anirà fent una miqueta de temps perquè la gent pues, també ens ho fas arribar i nosaltres ho anirem també explicant a la gent del territori perquè vinguin. Me'n surt un pelet del guió, com sempre. Perquè, a veure, jo com va dir el nostre amic comú Joan Vizcarro la primera vegada que vam fer algo, que va ser allà baix a les Oliveres per a un programa d'un altre canal de televisió que vam fer una entrevista i tal, i em va dir, no, és que està a Bòsnia, i dic,
Bòsnia, escola de cinema a Bòsnia, sí, però si en aquella època sortien de pegar-se tiros. Sí, no, no, sí, encara surten. No, no, lo meu pensar, no? I ara resulta que la Marta Hernáiz, que és la directora de la pel·lícula demà, també és de l'escola aquesta de Bòsnia. Com és això? Què hi ha allí? Com vau fer cap allí? Per què? Bueno, allí van fer cap tots els que van fer cap, que, pues, perquè l'escola la va iniciar un director de cinema que dins del món del cinema d'autor és super reconegut i és quasi, diria que està, és quasi una llegenda, quasi, és així, que es diu Belatar, que és un director hongarès, i a partir que ell va iniciar aquesta escola, ell era el director de l'escola i tots els professors que anaven allí acaben sent directors de cine bastant reconeguts o molt propers al tipus de cine que jo en aquest cas també volia fer, doncs va provocar que molta gent de molts països diferents fessin cap en aquella escola. I que va ser una escola increïble, que va durar molt poc, perquè era tan, jo crec que era tan revolucionària i tan bonica que era quasi insostenible. A vegades passa això en les idees una miqueta... Que surten de l'estàndard marcat, no? Que surten de l'estàndard que a vegades no ho tenen fàcil per sobreviure, però va ser increïble i potser va durar 4 anys, però ja els propis directors i la gent que va estudiar en aquella escola ja estan sortint coses ara, perquè tu no sé, sempre has d'esperar anys vista què passarà de tot allò, no? L'efecte que allò provoca, doncs, que surten pel·lícules molt importants, interessants, de gent que està, doncs, presentant les seves pel·lícules als festivals de cinema més importants que hi ha i que crec que allí va passar alguna cosa. I per això vam anar allí, gent de Mèxic, gent de... També en aquest mateix cicle hi haurà una pel·lícula japonesa d'una directora que també va coincidir allí amb mi i que, bueno, en el seu cas sí que tindrem com una conversa online, claro, no? Encara no estem per portar gent de Japó, sí. I no sé, però que claro, va passar això, i va ser Sarajevo, que és un lloc també, que és el que dius tu, encara surten de pegar, surten, sí. Efectivament, és una ciutat encara en procés de reconstrucció, un lloc que ha patit molt i que està present, este patiment allí, i que crec que és un lloc molt estimulant per fer pel·lícules, per crear, i això també és bo en aquesta pel·lícula, la primera pel·lícula que programarem. Tornem a on estàvem. A veure, on estàvem. No sé on estàvem, però és igual, però ho fem bé. Ja ho sé. No sé si ho fem bé o no, però jo... Sí, home, sí. Jo m'he preparat a tot, ja ho saps. Jo vull parlar del que sigui. No, tornem i anem a... De cara ja al final de l'entrevista, que és 5 o 10 minuts que ens queden, anem a parlar una miqueta del cicle i en calma. A veure, d'entrada em sembla perfecte el fet este i que des d'aquí batallarem perquè es mantingui, que s'aposenti, que es faigui. Que, bueno, saps que aquí a la comarca tenim aquí a Vinaròs el festival de curtmetratges, a Amposta, que vam estar-hi no fa molt, també... El Montfilmat. El Montfilmat. Sabem que la banda de Castelló hi ha bastant de... A veure, i Ulldecona hem de ser punters, com sempre moltes coses hem sigut, però ho hem de mantindre. Que a vegades mos falla això, que fem la gran arrencada i després, no sé per què, no mos acaba, però bueno, en aquest cas ho batallarem perquè funcioni. Claro, entre tots ho hem d'intentar. Repetim, demà a les 7 de la tarda, demà que és 29 d'octubre a les 7 de la tarda, tindrem La caòtica vida de Nada Kadić, un llargmetratge de Marta Hernáiz. Què trobarem en aquest llargmetratge? A banda que vindrà la directora, que es podrà parlar amb ella... Així que poguessis explicar. Que puc explicar. Jo, aquesta pel·lícula m'agrada moltíssim i la vaig veure potser fa 2 anys, i encara jo la volia tornar a veure ara. Està una miqueta més en l'òrbita, però al final he decidit, no, espera, la veuré, la tornaré a veure quan serà la sessió i vull impregnar una miqueta de l'ambient que es viurà i del fet de veure-la al cine, la de més gent que vingui, i després parlar-ne, perquè també la idea és parlar-ne en Marta. Però, home, a mi és una pel·lícula que li valoro moltes coses. Una, que té una sensibilitat molt especial. L'altra, que, per exemple, que crec que és una proposta que és que ella va i busca... Està feta en actors no professionals. Està, per exemple, basada en la història d'una persona que era coneguda entre ella i jo, que era una persona que treballava dins de la pròpia escola, d'una mare soltera. I a partir de conèixer-la, de fer-se amigues i tal, ella va intentar crear una pel·lícula al voltant de la seva figura i ficcionar la vida d'ella, però
molt inspirada en aquella persona, no? És un tipus de cine que també intenta buscar basar-se en persones, en la proximitat, en les persones que coneixes i a partir d'allí crear la història, no? I això me pareix molt interessant perquè sent una ficció té una part documental molt important. I per exemple, jo sé que ells treballaven en la història, en la ficció que Marta tenia d'inici, però que en este procés aquesta xica, la que és la protagonista, va descobrir que la seva xiqueta menudeta pues, tenia un principi d'autisme i tal. I això, pues, que no estava previst a la pròpia pel·lícula, se va arribar a incorporar, i això és un element important i crec que la pel·lícula dona visibilitat a algo que és molt important que es pugui ser vist. Podem parlar d'una pel·lícula viva, que tal com s'anava fent, s'ha anat incorporant les vivències que anaven passant, i això és molt difícil. És difícil, però crec que és molt important que això passi al cine, que a vegades el cine acaba sent una estructura molt tancada. I a vegades crec que acabes tenint poca atenció per les pròpies persones i els propis llocs on acabes treballant. No? I aquí és com, no, vaig a escoltar i vaig a intentar incorporar això. I hi ha una cosa que m'apareix també molt bonica, que és que, claro, quan passa això, la mare, el que li va dir a Marta, la directora, va ser, ui, és que ara m'han dit que ella té aquest autisme, doncs jo crec que no seria bo que ella participés, buscarem una altra xiqueta que faci de la meva filla, no. Perquè, i diu, no, això ho hem d'incorporar. I normalitzar. Exacte. I sí, i crec que això és un gran valor. I després sí que és aquesta història d'aquestes dues persones, una història molt íntima, d'aquesta història d'elles dos, però a la vegada pues, passa als Balcans, passa a Sarajevo, passa a Bòsnia, que la pròpia situació i el propi context dona molt a entendre de la pròpia situació del país i de moltes coses. Vull dir que una història molt mínima s'expliquen crec que moltes coses. Si es pren atenció, si no sé, no, és una pel·lícula que requereix atenció. I són pel·lícules que requereixen atenció, no són pel·lícules... Són pel·lícules que crec jo més, que generen preguntes més que oferir respostes, no? No anem a passar el temps, anem a fer un visionat actiu. No anem a fer una pel·lícula de dissabte o diumenge a la tarda al sofà, no. Que veus com es comences, vale, ja sé de què va, no. Que tanquen els ulls, no. Fas migdiada i quan les obris continues sabent de què va. No, perquè per això ja tenim perfecte. El sofà i ja molt tenim bé. Les pel·lícules que podem veure davant del sofà. Jo molt crec que bé, la qüestió bé. És oferir una altra cosa. Perfecte. Anem ara ja de cara sí, a la recta final, anem a parlar de no sabem encara dates, seran... Les anirem dient, però sí que sabem els pròxims films que es projectaran. En aquest cas tindrem Pedra Pàtria de Macià Florit. Sí. Que tu l'has vista, per cert. Ah, la pinzelleta la pots fer tu, que tu l'has vist. No, home, és una... Mallorquí, menorquí. Ell també vindrà. També vindrà el Macià? Sí, vindrà. Vindrà, el que ahir estàvem parlant, a veure quan i tot això, però bueno, que ho trobarem un dia perquè vingui. La van veure a Sí, exacte, va estar molt filmat. I jo en aquesta pel·lícula vaig coincidir en dues sessions, justament un curt meu anava sempre en aquesta pel·lícula i a partir d'aquí me va agradar molt aquesta pel·lícula, mos vam conèixer ell i jo i també tenim ara una bona relació i tal. En definitiva... I des que la vaig veure m'apareix que és una proposta que pot ser molt interessant de ser vista aquí i que parla de qüestions com el director en este cas se planteja... Tenim molta pedra pàtria aquí. Molta. Hem picat molta pedra a vegades. El que passa que no farem spoilers perquè la gent no vingui. Però aquí tenim molt, perquè en definitiva ell defensa la seva arrel, la seva terra, el seu món. A través de la figura del seu germà. Exacte, i de la pedra del... I de la pedra, i del seu propi origen, i d'allà on ve, no? I crec que aquí pot lligar moltíssim en moltíssimes qüestions. Pot lligar moltíssim. Sí, sí. Després tenim un soroll que ens parla de Kaori Oda. Sí, aquesta és la directora japonesa que et parlava, i és una pel·lícula molt personal, quasi en format de diari, que crec que és una proposta que mereix ser vista i que parla d'algo molt important per a mi, que és basada en la seva pròpia experiència. Ella recrea fa una ficció del moment en què va dir als seus pares que ella era gay. I aquest moment l'arriba a ficcionar i a compartir amb nosaltres d'una manera molt personal, molt íntima i molt bonica. Vull dir, és un moment... una pel·lícula per normalitzar les situacions. Normalitzar, però que és molt bonic perquè, bueno, pues, és que veus com ho viu ella, lo difícil que és per ella, com ho comparteix en la família i com tot això, pues, bueno, crec que és una qüestió que és molt important que sigui visibilitzada i que es pugui parlar i que poguessin comentar-ho en ella, no?
Després m'ho anem a un clàssic total, l'escopeta nacional. Clar, tot això m'ho anem a l'escopeta nacional, que bueno, no sé. Jo m'hi diré, això què és? A vegades quan fiques la tele, l'escopeta nacional l'estàs veient sense voler, no? Sense totes les coses que passen. La veus constantment. I tal com està la política, la classe política aquí, i moltes altres coses. No varies molt, Berlanga tenia una visió brutal. És molt vigent. Molt vigent, i també és una manera també d'algo que és... té una qualitat brutal, però que també és pura comèdia, una de les meves comèdies que he vist del cine espanyol. I després hi ha dues sessions dobles. Una tindrem Alumbramiento, de Víctor Erice, i On està la casa del meu amic, de Abbas Kiarostami. Sí, senyor. Ahí que és. Pues sí. Sí, no, no, molt bé, ho has dit perfecte. Pues no, jo crec que Víctor Erice és un director importantíssim, a vegades una miqueta menys tingut a nivell espanyol, i això és un petit curt que ell té, de 10 minuts, que m'apareix una meravella, que anirà acompanyat o obrirà una sessió que després anirà a una pel·lícula d'Abbas Kiarostami, un director que és mític a nivell internacional, però també m'entenc que no ha tingut una gran visibilitat aquí. Segur que és la primera vegada que projectarem alguna cosa així per aquí, i crec que és brutal. I són dos directors que relacionen molt, inclús el CCCB de Barcelona van arribar a fer l'any 2007 o així, una exposició on dialogaven pel·lícules i curts d'un director i de l'altre, i fent correspondències fílmiques un en l'altre. Tenen molt a veure, i crec que és una sessió que combinada pot tenir molt de sentit. I acabarem en una altra sessió doble d'un director, Manel Raga. Sí, sí. Sí, sí, sí. Que bé que passareu la gallina i homenatge a Judes. Pues sí. Treballs teus que la gent del poble no se les ha de perdre. Sí, encara sí. Que la de Homenatge a Judes no vas perdre ni l'amistat, allí van viscar ni meua. Per això, quan ja vaig veure que la cosa no perillava, no arribava a ser tan perillosa, dic, venga, ja podem passar el poble tot allí. Si m'ho hagués explicat, que s'han frenat, a lo millor. No, pues home, són les dos dels treballs que he fet i que tenen en comú que els he fet a Ulldecona i que tenen Ulldecona com a marc, no? Sí, sí. I la gallina ja es va passar el seu dia, tot i que vaig programar-ho intencionadament en el pitjor horari possible perquè anés el mínim de gent possible a veure-la, no sé, me feia molta cosa compartir-ho al poble, crec que es va passar a la 1 del migdia o així, però esta vegada no, esta vegada anem a un horari que com Déu mana, i després Homenatge a Judes, que sí que no s'ha passat mai al poble i que també espero comptar activament en la presència dels que van ser actors i intervenen allí més enllà de mi. Això ja és una invitació total. Home, no, ja suposo que igual Joan que jo hi serem, encara que ja saps tu que va ser actors mig enganyats. Enganyats, però bueno, jo crec que pot estar molt bé. Són fàcils d'enganyar. I esta sessió, que també vindrà i que serà qui presentarà la sessió, és Javi Miro, de Munt Filmat, que també són companys i estem fent propostes que es toquen, que són similars, i que vindrà a presentar la sessió i a fer el que calgui. Vull dir que tenim hi ha un diàleg entre propostes, no? Manel Raga aquí es presenta una bona temporadeta de cinema a Ulldecona, un cicle molt interessant, Victòria en Savoy, a partir de demà a les 7 de la tarda. Sí. Al Teatre Enfeu Montsià, amb una petiteta col·laboració d'entrada, que trobo que és correctíssim. Jo sempre he defensat que no pot fer res gratis, encara que sigui un preu simbòlic, perquè és que lo gratis la gent no ho valora. Però aquí hi ha una feina d'organització, de buscar, de treball, de fer... Doncs un preu simbòlic... Bueno, mira, és simbòlic, sí, perquè, per exemple, aquesta mateixa sessió, aquesta mateixa pel·lícula, la passarem divendres a l'Orfeó i dissabte a un cine de Barcelona. Sí, farem exactament el mateix, però ho farem a Barcelona. Allí, doncs, ja val 8 euros. Són 3. Sí, que per un preu simbòlic de 3 euros val la pena que tothom d'Ulldecona i comarca vagi al Teatre Orfeó Montsià demà a les 7 de la tarda, demà dia 29 d'octubre, a les 7 de la tarda, a veure la primera pel·lícula d'aquest cicle que es fa... que fa Ulldecona. Manel, ens anireu explicant i ens anireu dient... Digues. Només volia dir una coseta. I tant. Perquè esta sessió, per no dir que el cicle i el que pugui vindre d'aquí, anirà dedicada a José Córdoba. Sí, avui mateix ens ha deixat. Que avui hem sabut que
que ha mort, sí, i que és una persona importantíssima personalment, i crec que importantíssima per entendre... En l'entrevista d'abans en Ferran Grau ne parlàvem, i jo vaig tindre a José Córdoba de professor d'Ulldecona, en Ferran el va tindre de company, i sí, després... És un patrimoni que hem tingut aquí, incalculable... Al final del programa, quan vindrà Pau, el director del noticiari de Canal 56, doncs en farem una miqueta d'ampliació de notícia, i em sembla molt bé aquest detall per part de... Sí, perquè és molt important, una persona molt important. Manel Raga, moltes gràcies. Bueno, anem-vos informant de les diferents sessions. Sí, claro, claro. Anirem parlant, anirem comentant i anirem fent. I moltes gràcies per la invitació. Aquí estem, Manel. Vinga, gràcies a Manel Raga. Seguim.